Cada dia unes 30 persones utilitzen de forma gratuïta les aules d'informàtica del CETUC i del Centre Cívic Nord. Allà aprenen els secrets de les noves tecnologies i ho fan amb l'ajuda de persones dedicades a resoldre els dubtes dels usuaris. Es tracta d'un servei gratuït que l'Ajuntament ha posat en marxa per acostar la xarxa d'internet a tota la població. Sí, esto lo he bajado y me lo he metido yo, que esto ya lo puedo ver yo por internet. Así, tengo esta. En Fèlix La Penya és un veí del barri de l'Hostal amb ganes d'aprendre a navegar per internet. I en Sergi Arroyo és un dinamitzador de l'Ajuntament que ajuda a resoldre els dubtes que puguin tenir persones com en Fèlix. Com ell, uns 30 usuaris utilitzen cada dia les aules d'informàtica del CETUC i del Centre Cívic Nord. És un servei gratuït perquè tothom pugui accedir a les noves tecnologies. La gent que no té aquesta eina a mà pot venir gratuïtament i consultar el correu electrònic, buscar feina per internet, mirar mapes, rutes, hotels. Però com que els principis sempre són durs, els que encara no coneixen els nous entorns digitals tenen un bon suport en persones com en Sergi. Molta gent no ha tocat quasi mai un ordinador, ha tocat molt poc i clar, és nou per ells ficar-s'hi a mirar en un buscador o mirar el correu. Hi ha molts que no tenen comptes de correu, els ajudem a crear una compte de correu, a donar aquest suport que potser els dona una miqueta d'empenta a perdre la por a tocar un ordenador. Solo uno que no sepa no sería capaz. Y ahora nosotros ya llevamos unos cuantos días y ya los vamos metiendo, pero para hacerlo uno solo le costaría mucho. La recerca a través d'internet s'ha convertit en una pràctica habitual per moltes persones i ara, en temps de crisi, la gent s'hi llença per trobar les últimes ofertes de treball. Ara es nota molt, hi ha molta demanda de fer currículums, de buscar feina per internet i tot això. Es nota que hi ha aquesta demanda. Qui vulgui navegar per internet amb l'ajuda d'un dinamitzador pot fer-ho al CETUC, les tardes de dilluns a divendres des de les 4 fins a les 8 del vespre, mentre que al Centre Cívic Nord hi són els dilluns, dimarts i dimecres des de les 11 fins a la 1 del migdia.